L'any 1901, aquest antic artefacte grec va ser descobert en un naufragi a l'illa d'Anticitera. Els exàmens amb raigs X en 3D revelen que conté 37 engranatges entrellaçats de bronze que plasmen els moviments del Sol i la Lluna i prediuen els eclipsis amb dècades d'antelació. El mecanisme d'Anticitera, un ordinador primerenc però sofisticat, va ser construït entre els 100 i 200 abans de Crist. En més de 1.000 anys no va existir cap altre enginy com aquest. No cal dir que aquest ordinador no funcionava com els ordinadors digitals d'ara. Funciona per analogia. Els engranatges es van construir de tal manera que els moviments de certs dials són anàlegs al moviment del Sol i de la Lluna. És un ordinador analògic. Vet aquí un ordinador analògic senzill per sumar dos nombres. Si gires la roda negra una mica i després aquesta roda blanca una quantitat diferent, la roda grisa mostra la suma de les dues rotacions. En canvi, aquest és un ordinador mecànic digital, on pots afegir dos números d'un bit. 0 més 0 és igual a 0, 0 més 1 és igual a 1, i 1 més 1 és igual a 2. Aquests dos dispositius mostren la diferència entre ordinadors analògics i digitals. Els ordinadors analògics tenen un rang continu d'entrades i sortides, mentre que els digitals només funcionen amb valors discrets. Amb els ordinadors analògics, les quantitats d'interès són realment quelcom físic, com els graus de gir d'una roda. Mentre que els ordinadors digitals treballen amb símbols com zeros i uns, si un resultat és posem 2, no hi ha res a l'ordinador que sigui el doble que 1, en els ordinadors analògics sí. Durant segles la gent va emprar aparells analògics com el mecanisme d'Anticitera o els regles de càlcul al costat de dispositius digitals com els àbacs. I fins a la dècada del 1960 els ordinadors més potents del planeta eren analògics. Els ordinadors digitals van sorgir amb l'arribada dels transistors d'estat sòlid, i ara gairebé tot és digital. Molta gent ni tan sols ha sentit parlar mai dels ordinadors analògics, però això avui podria canviar. La llei de Moore, segons la qual el nombre de transistors d'un xip es duplica cada 2 anys, està arribant al seu límit, perquè els transistors gairebé tenen la mida dels àtoms. Al mateix temps, els avenços en l'aprenentatge automàtic posen a prova les capacitats dels ordinadors digitals. La solució a aquests reptes pot ser una nova generació d'ordinadors analògics. Un dels problemes de pes al qual s'han enfrontat els humans durant mil·lennis és predir les marees. L'exèrcit de Napoleó va passar les magres en creuar el Mar Roig per un error de càlcul de la marea. Els mariners necessiten conèixer les marees per portar els seus vaixells a port sense encallar. La majoria de llocs costaners experimenten 2 marees altes i 2 baixes al dia, però el seu moment exacte varia, igual que la seva magnitud. I això és, en part, causat per factors la profunditat del fons marí i la forma de la línia de la costa. A finals del segle XVIII, per descriure el flux de marea dels oceans, Pierre-Simon Laplace va derivar un conjunt d'equacions diferencials complicades. No tenien solució analítica, així que, en aquell moment, eren bastant inútils. Però, en el procés de derivar aquestes equacions, Laplace va fer una troballa clau. Unes poques freqüències astronòmiques específiques, com ara la Lluna, el Sol i l'excentricitat de l'òrbita lunar, regien les marees. Cada un d'aquests factors aporta a la corba total de la marea una ona sinusoidal d'amplitud i fase concretes. Si algú pogués esbrinar com combinar correctament aquests components de freqüència, a la fi es podrien predir les marees. Va passar gairebé un segle, però a la dècada del 1860, William Thomson, més tard, Lord Kelvin, va acceptar el repte. Després d'haver realitzat diversos viatges per posar el primer cable telegràfic transatlàntic, havia quedat fascinat pel mar. I gràcies a això es va afanyar a mesurar i predir les marees.
En aquell temps, els mareògrafs utilitzaven una boia per registrar l'alçada del mar en un rotlle de paper. Kelvin va decidir determinar com les ondes sinusoidals, amb les freqüències identificades per Laplace, es podien afegir per produir la corba de marea observada. La clau era aplicar el treball del matemàtic francès, Joseph Fourier, que havia demostrat com descompondre qualsevol funció en una suma d'ondes sinusoidals. La majoria de científics anglesos eren escèptics, però Thomson n'estava captivat. El seu primer article, publicat als 17 anys, va ser una defensa de Fourier. Tot i que era senzill aplicar l'anàlisi de Fourier a les corbes de marea, el càlcul necessari era enorme. Primer, divideix la corba de la marea en intervals de temps curts, i per cada interval multiplica el nivell de la marea per una ona sinusoidal amb la freqüència d'interès. Suma l'àrea de tots aquests rectangles i divideix pel temps total. I això dona un únic coeficient, l'amplitud de l'ona sinusoidal amb aquesta freqüència. Després cal repetir el procés per una funció cosinus amb la mateixa freqüència. Kelvin es va adonar que per fer prediccions precises necessitava 10 components de freqüència diferents. Per tant, un tip d'operacions per definir les marees d'un sol lloc. Per cada ubicació diferent cal realitzar de nou aquest càlcul. I això només és la meitat del problema. Un cop obtingudes les amplituds i les fases de les funcions sinusoidals, cal sumar-les per predir les futures marees. Lord Kelvin va passar anys analitzant i predint les marees a mà. Per sort va tenir un cop d'inspiració. Es podia dissenyar una màquina per fer aquests càlculs automàticament? En paraules de Kelvin, substituir el cervell pel llautó? Els ordinadors analògics resultants es van usar durant gairebé un segle. Fins i tot van tenir un paper crucial durant la Segona Guerra Mundial. Kelvin va començar amb el problema de la predicció, sumant les ones sinusoidals, ja que coneixia les seves amplituds i fases. Podia crear moviment sinusoidal amb un dispositiu anomenat jou escocès, el qual extreu una dimensió del moviment circular uniforme. Per fer una predicció de la marea calia combinar 10 ones sinusoidals juntes. Necessitava un mecanisme analògic per sumar. Capficat amb això, el 1872 va pujar a un tren per reunir-se amb el principal patrocinador de la seva investigació, l'Associació Britànica. Al tren, Kelvin va topar amb un amic, Bisham Tower, a qui va explicar el seu desfici. Towers va suggerir-li que utilitzés la idea de Whetstone, una cadena que passa al voltant d'una sèrie de politges. I aquest era exactament el mecanisme d'addició que Kelvin buscava. Afegint una politja a cada jou escocès i passant un cordó amb un pes al seu voltant, podia sumar mecànicament cadascuna de les dades alhora. Va acabar l'esborrall de la màquina predictiva en el darrer tram del viatge, va presentar el projecte a l'Associació Britànica i va aconseguir-ne el finançament abans de tornar a casa. Amb les contribucions de diferents components de freqüència, Kelvin tenia ara una màquina que automatitzava la farragosa tasca de predir les marees. Va ser un gran salt endavant. 4 hores de gir de maneta i voilà, un any sencer de prediccions de marea. Però durant molts anys, la part més feixuga encara es feia a mà. Descomposar una corba de marea existent en les freqüències que la componen. Per automatitzar aquest pas, Kelvin necessitava una màquina capaç de multiplicar la corba de la marea per l'ona sinusoidal i després fer la integral. Quina pinta tindria aquest aparell? Amb el seu germà gran, James Thomson, Kelvin va idear un integrador mecànic. Consisteix en una bola sobre un disc giratori. A causa de la rotació del disc, com més lluny està la bola del centre, més ràpid gira. Si la bola està al centre, no gira en absolut. I si és al costat esquerre, gira en sentit contrari. El moviment de la bola es converteix en un resultat mitjançant un corró que mou un bolígraf cap amunt o avall en el gràfic. Funciona així. Cal traçar la funció que es vol integrar amb un estilet que controla la posició de la bola en el disc i, per tant, la seva velocitat de rotació. Això es transfereix a través del corró al resultat que representa la integral de la funció original. Per descompondre una corba de marees, no només volem integrar la funció. Primer cal multiplicar-la per una ona sinusoidal d'una freqüència determinada. I la manera de fer-ho
és fer girar el disc cap endavant i cap enrere a aquesta freqüència específica. La rotació de la bola depèn no només d'on es trobi el disc, sinó també de com gira el disc a cada moment. En traçar la corba de la marea amb l'oscil·let, que mou la bola cap endavant i cap enrere sobre el disc oscil·lant, el corró suma la integral de la corba de la marea per l'ona sinusoidal. Només cal dividir pel temps total per obtenir el coeficient. Diversos d'aquests integradors de boles i discs es poden connectar en paral·lel a cada disc oscil·lant a una freqüència diferent per calcular els coeficients de múltiples components de freqüència alhora. Els ordinadors analògics de Kelvin van revolucionar la predicció de les marees. Les corbes de marea de tot racó del món es podien convertir en un conjunt de coeficients sinusoidals mitjançant l'analitzador d'harmònics de bola i disc. I els sinusoides resultants es podien sumar junts per predir les futures marees utilitzant la seva màquina de politges de jou escocès. L'analitzador d'harmònics de Kelvin va ser la base d'un ordinador analògic emblemàtic anomenat analitzador diferencial i les seves màquines de predicció de marees es van utilitzar fins ben entrada la dècada del 1960. De fet, es van revisar per incloure-hi 26 components de freqüència i utilitzar-los en la planificació de la invasió aliada al dia D. Els alemanys esperaven que la invasió fos amb la marea alta per reduir el temps de pas dels soldats aliats per les platges. Així doncs, van instal·lar milions de paranys sota l'aigua a mitja marea, molts amb mines explosives. Però els aliats van detectar-los i van canviar d'estratègia. Van planejar començar la invasió amb la marea baixa. Això permetria primer als equips de demolició obrir pas a través dels paranys i després a les forces principals passar per les bretxes mentre l'aigua pujava. A més, les barcasses de desembarcament tindrien temps per sortir sense quedar-se ensorrades. El moment de marea baixa canviava a les 5 platges de desembarcament en més d'una hora, així que la invasió es va esglaonar segons l'hora de la marea. Aquest no va ser l'únic ús d'ordinadors analògics durant la Segona Guerra Mundial. Els bombarders queien en picat del cel cap als seus objectius, en un angle de fins a 80 graus, i degut a aquest descens tan ràpid era molt difícil abatre'ls. Així que els Estats Units van començar a buscar artilugis per apuntar cap a ells sense error. Les solucions que es van proposar s'organitzaren en 2 grups. Un, les màquines analògiques, com la de Lord Kelvin. L'altre, bàsicament, calculadores ràpides. Les calculadores mecàniques com l'ABAC existien des de feia mil·lennis, però eren massa lentes per respondre als avions caient en picat. Les noves màquines de càlcul van accelerar les coses amb l'ús d'impulsos elèctrics. El comitè pensava batejar aquests aparells pels impulsos que utilitzaven, però George Stieglitz va proposar un nom més general, digital, perquè aquestes màquines funcionaven amb nombres o dígits. I aquest és l'origen del terme ordinador digital. Però el digital hauria d'esperar. D'entre les propostes, la innovadora màquina analògica de David Parkinson va guanyar. Al laboratori Bell de Nova York, Parkinson havia treballat en un dispositiu per traçar dades telefòniques anomenat enregistrador automàtic de nivells. Va utilitzar una resistència variable anomenada potenciòmetre per controlar el moviment d'un bolígraf. Una nit, després d'escoltar la notícia de l'esglaiosa evacuació aliada de Dunkerque, Parkinson va somiar que estava a la primera línia. Em trobava enfosat amb una dotació de canons antiaeris. Un d'ells disparava de tant en tant. El més impressionant era que cada tret feia caure un avió. Després de 3 o 4 trets, un dels homes de la tropa em va somriure i em va fer senyals perquè m'hi acostés. Quan hi vaig acostar, va assenyalar la punta del monyó esquerre del canó i havia muntat el potenciòmetre de control del meu gravador de nivell. En despertar-se, es va adonar que el dispositiu que estava construint per controlar un bolígraf es podria ampliar per controlar un canó antiaeri. Va compartir aquesta idea amb el seu supervisor i després de rebre l'aprovació de l'exèrcit van decidir fer realitat el somni de Parkinson.
Els investigadors de Bell Labs havien inventat feia poc un dispositiu elèctric analògic anomenat amplificador operacional o op-amp. Podia realitzar operacions matemàtiques amb voltatges, com sumes i multiplicacions. Van utilitzar aquests op-amps per crear un ordinador analògic que pogués resoldre les equacions balístiques dels canons antiaeris. Utilitzant radars i sensors òptics per obtenir la velocitat, l'altitud i la direcció dels avions enemics, el director d'armes M9, com es deia l'ordinador, va poder calcular ràpidament la trajectòria correcta i els paràmetres. S'usaven potenciòmetres per determinar la direcció cap on apuntava l'arma. No era el primer ordinador analògic elèctric, però sí un d'important. A la Primera Guerra Mundial es va necessitar una mitjana de 17.000 trets per enderrocar un sol avió. El 1943, després de la invenció del M9, només en calien uns 90. Durant la guerra, els Estats Units van invertir molt en ordinadors analògics. Si desglosseu el seu pressupost militar total, la tercera despesa més gran va ser el desenvolupament i la producció d'una computadora analògica mecànica increïblement complexa, anomenada Visor Norden. Malauradament, no va sortir a compte. Dissenyat per l'excèntric enginyer holandès Carl Norden, el Visor Norden portava 64 algorismes simultanis diferents, inclòs un que compensava la rotació de la Terra quan la bomba queia. El Norden va ser un dels secrets més ben guardats de la guerra. Per evitar que la tecnologia caigués en mans de l'enemic, els bombarders nord-americans portaven pistoles a posta per destruir-lo en cas d'accident. Però, malgrat el renou i la inversió, el Norden no va funcionar com s'esperava. Amb més de 2.000 peces, la seva fabricació requeria una precisió extrema. El problema dels ordinadors analògics és que l'aparell físic interactua amb el món real. Per tant, qualsevol inexactitud en els components es tradueix en un error de càlcul. I com que sempre hi haurà algun desnivell en les connexions de les peces, si fas el mateix càlcul dues vegades, la resposta no és mai exactament la mateixa. A la campanya nord-americana contra el Japó, els bombarders amb aquest visor no van poder destruir la infraestructura japonesa bàsica clau. I, finalment, els Estats Units van abandonar el seu visor per als bombardejos de precisió i, en canvi, van cobrir ciutats japoneses senceres amb napalm. A mesura que avançava la guerra, prenien embranzida els ordinadors digitals. Un exemple, el Colossus a Bletchley Park, Regne Unit, digital i electrònic, va ser clau per desxifrar els missatges alemanys. Als Estats Units, els militars van invertir en una màquina digital força complexa i cara, coneguda com ENIAC. Va ser dissenyat per accelerar el càlcul de les taules de tir d'artilleria terrestre. Fins a aquell moment es calculaven mitjançant analitzadors diferencials, els ordinadors mecànics analògics basats en l'analitzador d'harmònics de Kelvin. Encara que no es va acabar fins després de la guerra, ENIAC mostrava el poder dels ordinadors digitals. És considerat per molts com el primer ordinador modern. El que de debò engega la revolució digital és el descobriment de Claude Shannon en la seva tesina de màster de 1936. Va demostrar que qualsevol operació numèrica es pot dur a terme utilitzant els blocs bàsics de l'àlgebra de Boole, dos valors, vertader o fals, també anotats com 1 o 0, i 3 operacions, i, o i no. Per això, els ordinadors digitals són computadores versàtils i ideals. En canvi, els analògics són modelats només per resoldre un tipus de problema. A més, com que els ordinadors digitals funcionen amb uns i zeros, són més resistents davant del soroll. Caldria un gran error per confondre un 1 amb un 0 o viceversa, mentre que fins i tot petits errors en ordinadors analògics poden créixer i distorsionar el resultat. Així que avui en dia tot és digital. Els telèfons, ordinadors i centres de dades d'internet, fins i tot la tele i la ràdio, s'emeten ara com a digital. Els avantatges són evidents. Com que els dispositius digitals funcionen amb símbols, zeros i uns, ofereixen respostes exactes. I, si repetiu el càlcul, obtindreu sempre el mateix resultat. Són robusts al soroll. A més, com que només es necessiten uns pocs components per realitzar pràcticament qualsevol càlcul, aquests components s'han miniaturitzat i optimitzat, convertint els ordinadors digitals en les màquines informàtiques universals ideals. Amb tot això,
És fàcil pensar que els ginys analògics siguin una relíquia del passat. Però l'analògic té corda encara. Hi ha startups que treballen activament en ordinadors analògics. Com és això? Quin és l'avantatge? Hauria volgut explicar-ho en un sol vídeo, però la història és massa bona per encabir-la en 20 minuts, així que hi ha una segona part. Assegura't d'estar subscrit per rebre notificacions quan surti.